retre homenatge a dones tortosines que van ser referents en diferents àmbits i fer visible la seva lluita contra una societat masclista és l'objectiu de l'exposició Dones Rellevants de Tortosa. L'Ajuntament ha estrenat el projecte en el marc del 8M per recuperar noms de tortosines que en el passat van deixar petjada i que serveixin de referent per futures generacions. Hem començat amb quatre dones referents de la societat tortosina, quatre referents de les arts, cadascuna en el seu camp, i que el que volen ser és el tret de sortida de tot un seguit de dones rellevants que ha tingut la ciutat de Tortosa i a les quals volen posar en valor. Les primeres dones protagonistes d'aquesta exposició són l'actriu Carlota de Mena, la pintora Manuela dels Horts, la mezzosoprano Enriqueta Massoni i la llibretera i científica Enriqueta Ferrús, totes elles nascudes al segle XIX. En tot cas, la intenció de l'Ajuntament és ampliar el nombre de referents tortosines fins a arribar a homenatjar dones de l'actualitat. Bé, hem començat d'alguna manera tirant atrás en hemeroteca cronològicament a partir dels mitjans del segle XIX, en què ja trobem referents de dones que participen sobretot en este camp, en este cas en el món de les arts, i a partir d'aquí anirem avançant fins a arribar als nostres dies, perquè com he dit abans, Tortosa també és una ciutat molt rica en dones rellevants. Per visibilitzar aquestes dones, l'Ajuntament ha comptat amb la col·laboració dels alumnes del Grau Superior de Disseny i Edició de Publicacions Impreses i Multimèdia de l'Institut de l'Ebre. Durant l'acte institucional de commemoració del 8M, membres de l'Escola de Teatre de Tortosa van fer la lectura del manifest. D'altra banda, una representant de l'Associació Espertú va llegir un poema per recordar la situació que s'està vivint a Ucraïna.